una de les cites que està al començament del llibre és de la Felícia Fuster i diu: com una cicatriu, cometa en el paisatge, m'hi endinso. La cicatriu hi canvien, transformen estrips semblants a pergamins. Dones, muden. Apliquen venes, el més lleig fa 5 centímetres de sot. La perfecta rodona plora, el que tan segellat crida, sense punts. Però hi ha trinxera. Ratllen porcellana, blanc de mascaretes, desdibuixen sense ningú, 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 nadie. S'adoni de la soldadura, tireta i rosa de mosqueta, apòsit pell humana com dents, 24 hores. A l'exposició universal, por, que llepi mai ningú la deformació, perdut el blanc, textura en vell, canal perfecte. I haver d'optar, per fi, per l'exili. Hi ha un procés abans de la biòpsia. La intervenció no em va fer mal, però em va fer mal una cosa que em van fer l'any, el dia abans, que era marcar el camí del bisturí. Això es feia amb un arpó. I allà vaig saber que era el dolor. No ho sabia fins aquell dia. Inauguració del dolor. L'arpó t'aferra marca, guia per demà, el dolor. No importa el dolor, aguantes, mossegues plom aquest dolor fins no reconèixer la paraula dolor. Vostè ho ha de mantenir així, 14 hores, adolorida. Deliràs delir-te en el dormir. El poema nou ve encapçalat per uns versos de Felícia Fuster que diu: sents el pit buit? Sents el pit? Sort? Obren incisions, despertes, mossegat el pit, salvat avui. Cares, ressons, no d'objectes, intentes estimar-te, és difícil. Penses el desig, no saps si entenen la teva nova expressió facial. Sens dubte, no ha estat violació. De la ferida mateixa, ferralla violeta, renaixeràs, en sortiràs, com pell segona repartiràs gers i mà en ofrena. Orgasme, un delidor d'aquesta cicatriu. La segona part del llibre, que es diu Possibles usos, comença amb una cita del poeta Jaume Pons de Lorda, que diu: si la carn sabés que és carn, desapareixeria. Cinc espasmes de cicatriu suren sols en l'anell, la mà entressada d'incomoda com falsos aplaudiments, perquè la puguis escriure és la refotuda. Sí, sorgirà poemes d'aquesta cicatriu, emanaran. Mirall que evites, reflex que t'intimida, et converteix en la paraula pànic, en la paraula. Causa un picat, directe cap al final, reconeixes el tall, pedaç sol i cap altre fons, et llances sense desviar-te de la corda que penja, fins al cop. Set, estesa en la insana mida de cinc, miserables, més, escassos centímetres, cinc, t'hi claves i vibres del dom. Difunta, estirada i nua, clavaran el llapis al segon dels 5 centímetres. Marca del pit dret,
i llegaran fils i fulls em penjaran per seguir escrivint versos. Amos de la cicatriu. Bé, per fer una miqueta de pausa i respirar, us llegiré uns poemes d'un llibre que també estem presentant aquests dies amb el poeta Carles Duarte, que avui no ha pogut ser aquí. Vam traduir tots junts una poeta portuguesa que es diu Eugènia de Vasconcelos. El llibre és La casa de la compassió i bé, és una poeta que vaig triar perquè era de la meva generació, portuguesa, i volia saber què s'estava escrivint a Portugal doncs, aquests anys, no? I bé, crec que ha valgut molt la pena donar-la a conèixer aquí a Catalunya, no? Us vaig a llegir algun dels seus poemes. Ja m'agradaria escriure'ls. Diu, Uranetes absolut de blau. Miro cap al cel absolut de blau, on voletegen les uranetes. I sé que tot això passa al meu pit. Silenci sobre el pit. No hi ha cap mà que aixequi aquest silenci sobre el pit. Llosa que cobreix la liquiditat que l'infinit devora. Escric quan d'ells caic o rellisco pel laberint individual que sóc, quan no aconsegueixo sortir de mi per relligar-me a la font de les aigües eternes que flueixen, filla sagrada de la còpula divina, del cel i de la terra. Per acabar aquesta mostra de l'Eugènia de Vasconcelos, La dona ombra. En cada femella reclinada sobre el jaç tou de la terra hi ha un ventre aniquilador de la fertilitat del mascle. En cada mare de sina proveïdora hi ha una reina sobirana capaç de desencadenar la fam. En cada dona cosmològica roman oculta una caòtica deessa que en el silenci de la maternitat teixeix la mort. No estimis només, tem també. Bé, doncs ara us llegiré un poema que va escriure una de les poetes que va col·laborar, no sé si la coneixeu, és Mireia Calafell, tu, vosaltres sí. És una poeta doncs, molt jove, però no sé per què dic el prof. Molt jove, però molt bona, anava a dir, no? No, jove i bona. Tot plegat, no té per què ser adversativa, no? Estem acostumats a que gent jove pa tot, no? Tot això està canviant molt, Cèlia, en el món de la poesia, això de gent jove pa tot. Bé, va fer per mi, pel llibre, a l'habitació 118. Parla de la cicatriu que tots tenim, segur tots. En el principi, fou la cicatriu. No la paraula, com tampoc les síl·labes, sinó el tall fi del cordó umbilical i tots els nens del món plorant a l'hora. La gènesi s'explica des del ventre, l'origen ha estat sempre una ferida. Escriu horitzontal, tombada al llit. I en canvi, això que té sota la gasa és una cremallera sobre runes, buidatges ontològics de carn viva, sutures de la pèrdua al pit esquerre que ha suplicat el cos per a salvar-la, amb un dolor que no és literari. Això que cou encara i la travessa és sobretot un aprendre a estimar-se, a mirar-se altre cop, tan asimètrica, a viure a 5 centímetres de més. A viure. I si ara, Cèlia, et ve de gust llegir el teu mateix, per mi serà
el meu client. Un honor, ja... perquè no l'he sentit encara llegit per tu. Jo tampoc l'he sentit llegit per mi, perquè no l'havia llegit mai. I es titula... Ostres, probablement era cicatriu en 5 velocitats, és que vaig posar cicatriu en 5 i una B baixa. I ara no sé què volia dir. Va, 5 versos, jo diria, no? O en 5 versos. Perquè en 5 versos, jo he entès sempre en 5 versos. Ostres, en 5 no, versos, bé. En 5 versos. En 5 B baixa. Gran sí, moment, sí. Gran moment. És un desastre. No, no, no. Això et passa per liar-te amb persones. Jo em lio amb persones, sí, sí. Gran moment amb persones. Bé, ha quedat dit, són 5 versos només. I fa... Extirpada a terra i cel, la ratlla de l'horitzó. Fletxa clavada en el temps aturat. Traç de guix amarat de pissarra, que abans era el sol d'un avió. Cicatriu sense gasa ni brida. Antípoda i memòria de ferida. Moltes gràcies. La part final del llibre, que es diu Refusos. I comença amb una cita d'Alejandra Pizarnik, que diu: háblame de esas palabras vestidas de féretros que habitan mi inocencia. 19:38 hores, moment de destapar i veure la indelicadesa, descortesia de la qual parteixes. Fàstic. El més net, la discussió suau. Els metges t'espolsen la paraula ingenuïtat. Del fred, de la sala freda, de la màquina freda, del noi fred i del tot aliena, la seva mà. Marca, sempre quedarà, per no perdre mai la pell, que no tornarà a ser com era, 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 de pell, que no tornarà a ser com era, no tornarà a ser com era, no tornarà a ser com era, la pell no, no, la pell no tornarà a ser com era, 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 no, la pell no, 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 no tornarà a ser com era, a ser com era. Tot i que mínim, el fi, Muñó, serà. La visita. Ah, vostè és aquella de la cicatriu que em va quedar tan malament. No sap com ho sento. No sap com poema. Cicatritza la por. Equilibri. Exactament balança. De pell es manifesta. Posat al seu lloc del cos que deteriora. A partir d'un, ja per acabar, un parell més, a partir d'uns versos de la poeta alemanya Hilde Domin, que diuen: amb els estigmes sobre el seu cos i les cicatrius de les ferides, se li esvaeix la por. I passes el dit, veuràs, van relligar el monyó de qualsevol manera, perquè el que hi ha sota la pell no amoïna, no cal, no es veu.
La llengua catalana, la dona, la cicatriu, tot ve a ser ben bé el mateix. Sala d'espera. Calen agonies per veure morir l'animal? Penses cautelosa enmig del murmuri de la sala, cap cara amable les properes hores, li ha fet un mal indigne? A trones d'ermes i mamografies, totes ens acostumem. Moltes gràcies.